Si us heu preguntat mai per què els flamencs són de color rosa, la resposta és ben curiosa. Perquè els flamencs, quan neixen, no són roses, sinó blancs, grisos. El color rosa l'adquireixen a mesura que es fan més grans a través de l'alimentació. Més concretament, quan es mengen uns crustacis que sí que tenen aquest pigment que aquests ocells acumulen a les seves plomes. De fet, les femelles trien els mascles segons la intensitat de les plomes. Un color rosa molt intens voldrà dir que aquest mascle s'ha alimentat molt bé. Curiós, eh? Doncs ja ho sabeu, descobrir el món que ens envolta és realment guau! Wow.